l'anàlisi de l'últim partit, l'estat de l'actualitat arlequinada, sortejos. Els arlequinats opinen a l'espai de debat del Tribuna Preferent, amb Pau Vituri. Què tal, com esteu? Molt bona tarda, benvinguts a Ràdio Sabadell, al Tribuna Preferent. Són dos quarts de vuit d'aquest dilluns 23 de maig del 2022. A cinc dies de moment, la final de les finals pel Centre d'Esports Sabadell, que dissabte no va poder assegurar el play-off, producte d'uns minuts fatídics a Linarejos, al camp de Linares Deportivo, amb aquella expulsió de Muguruza, la posterior lesió de Diego Caballo, i al final això va fer que al Sabadell se li fes molt coll amunt l'última mitja hora de partit. I això el que ha fet és, evidentment, compactar encara més aquesta zona alta de la taula. Ara mateix són 5 els equips que jugaran aquestes dues últimes places del play-off, començant per un Centre d'Esports Sabadell que, això sí, tot i la derrota, doncs segueix estant a la pole position per poder fer el play-off de Galícia i allargar una o dues setmanes més, veurem la temporada. El que està clar és que aquest partit, ara ho comentarem aquí a la taula, doncs queda ja enrere, perquè no queda una altra cosa que mirar de cara a aquest partit contra l'Algeciras. Podem estar parlant de càbales i de combinacions, si el Sabadell empata, si el Sabadell perd, però el que està clar és que si el Sabadell guanya aquest dissabte a dos quarts de set de la tarda a la Nova Creu Alta, a una Nova Creu Alta on s'espera una grandíssima afluència, doncs el Sabadell serà quart classificat i s'enfrontarà al Racing de Ferrol a les semifinals del play-off. Bona tarda a tots els qui ens seguiu també ja a través del chat del canal de Twitch. Recordem, una setmana més, ara que s'acaba ja la temporada del Centre d'Esports i del Tribuna Preferent, que en joc hi ha aquest menú telepizza que sempre doncs sortegem. Ja sabeu doncs que entre tots els participants sortegem aquest menú, després el posarem en marxa, en joc. I també us recordem, com ja vam dir la setmana passada, que d'aquí a 7 dies teniu una cita molt especial. Si ens voleu acompanyar al programa de la setmana que ve, de dilluns de la setmana que ve a dos quarts de vuit, el farem en directe des de l'estadi de la Nova Creu Alta. Allà hi sou tots convidadíssims, a partir de dos quarts de vuit. Tant de bo que sigui un programa de celebració. Estarem amb el neguit fins a l'últim moment, pràcticament, però si anessin mal dades, doncs, home, ni que sigui per celebrar aquest bon tram final de temporada del Centre d'Esports, i per celebrar l'últim Tribuna també de la temporada, doncs el farem des d'allà, des del temple. Tinc per aquí a la taula ja el Dani Carreño. Hola, Dani, què tal? Hola, bona tarda, com esteu? I també el Roc Boule. Què tal, Roule? Roc, com estàs? Bona tarda, què tal? Ens acompanya avui via Skype, que no el podem tenir aquí a l'estudi, el Fran Ocaña. Què tal, Fran, com estàs? No sé si m'escoltes. Hola, què tal, Pau? Molt bona tarda a tothom. Tot bé? Tot molt bé, tot molt bé. Doncs amb ells tres farem la tertúlia d'avui. Mira, d'entrada, que tinc per aquí ja alguns dubtes. El Raül Chau ens deia: bona tarda, Pau i Roger, s'ha de confiar, moltes ganes de dissabte. El Sergi preguntava si hi ha algun rumor de canvi d'hora o de dia. Tinc un casament dissabte, increïble però cert. Diria que no hi ha la possibilitat ja que el partit s'endarrereixi. Les últimes informacions apuntaven que no s'esperen aquest cap de setmana, tot i que dissabte, déu-n'hi-do, la previsió, temperatures tan altes com les d'aquest cap de setmana que acabem de deixar enrere, i que per tant el partit es jugarà en el seu horari preestablert, és a dir, el dissabte a dos quarts de set de la tarda. Informació a dilluns. Tant pot ser, com vam veure la setmana passada, que dimecres es desdiguin i hi hagi alguna altra història, però tot fa indicar que aquest cap de setmana, que a més coincideix amb la final de la Lliga de Campions, doncs aquesta jornada unificada, la jornada 38, tindrà lloc a les dos quarts de set, insistim, en el cas del Sabadell, a la Nova Creu Alta. Bé, no sé ni per on començar avui. Us pregunto ja així d'entrada com teniu el cos a 5 dies, perquè és cert que fa 48 hores que hem jugat contra el Linares, que ha estat una derrota doncs, que podia entrar en els plans, perquè Linarejos era un estadi molt complicat, però no sé si sou de la sensació que aquest partit l'hem de deixar ja enrere i centrar-nos única i exclusivament en el partit més important, Dani, de tota la temporada. Sí, totalment. Jo crec que el partit ja ha passat, no hi podem fer res. Una derrota, que el que tu dius, podia entrar dintre dels plans, i ens hem de centrar, i només val guanyar, penso jo. No hem de fer números de si empats, de si derrotes, crec que s'ha d'anar a guanyar,
i fer la feina ràpid i quedar quarts. No sé si ens beneficiarà molt més quarts que de cinquens, tal i com està tot, però s'ha d'intentar fer la feina ràpida. Roc. Bé, amb nervis ja. Ja hi ha nervis, la setmana es farà bastant llarga, amb el partit de Linares ja totalment oblidat, és el que toca, i res, amb ganes del dissabte. Ara que comentaves el tema del casament, jo tampoc podré anar al camp. No fotis? Sí. I com ho portes, això? Fatal. Si al camp em poso nerviós, hauré d'estar, doncs, tinc un casament, posaré el mòbil on pugui i tocarà seguir-lo des d'allà. Sí, ostres, això és dur, eh? Encara hi ha canvi d'horari, no hi ha res a fer. Bueno, el futbol és important, però és el casament d'un familiar i toca estar-hi. No hi ha res a fer, no hi ha negociació aquí. Li pregunto també al Fran, perquè el Fran viu a la distància. Tu, Fran, tu pots muntar per estar aquí el dissabte o no? Sí, aquest dissabte sí. Vaig anar per primer cop a la nova Creu Alta aquesta temporada fa dues setmanes, la setmana passada amb el Cornellà, i aquest cap de setmana també puc anar, i bueno, sóc abonat des de la distància, com tu dius, Pau, tot i que no puc anar gairebé mai, aquest dissabte sí, i les ganes són immenses. Des que vaig xiular l'àrbitre al final a Linarejos, ja no penso en una altra cosa que no sigui dissabte i guanyar, perquè podem parlar de números i de combinacions, però ho tenim ben fàcil, és guanyar i estem a Galícia. Tal qual. Al final, si el Sabadell guanya, doncs això, serà quart classificat i s'enfrontarà al Racing de Ferrol. El José Antonio Martín Utrera diu per aquí: confiança plena en la victòria, com els dies de Castelló, Olot, Johan Cruyff i la resta, som-hi arlequinats. I l'Oriol preguntava per aquí el tema de les entrades online, si hi ha intenció d'una gran quantitat d'afició visitant, que no passi un Johan Cruyff a l'inrevés. Home, m'estranyaria molt que hi hagués una invasió d'aficionats d'Algeciras de l'altra punta. Segurament tindran el seu seguiment, però a mi em fa la sensació, i després ho comentarem, que l'entrada que viurem a la nova Creu Alta aquest dissabte serà de les xules, de les grans, de les maques, i que l'afició del Sabadell hi tindrà molt a dir en aquest sentit. Però crec que d'entrada el que heu acabat de posar vosaltres en comú és que el partit de l'altre dia és una llàstima perquè és una ocasió desaprofitada, però que al final podia passar, també, no? Està clar. Bueno, tenim la sort de que depenem de nosaltres mateixos, inclòs perdent l'altre dia, no? Per tant, és un equip que se la jugava totes, si no es despenjava, i havia d'anar per totes, no tenia més. Sí que és veritat que a mi em va sorprendre la intensitat que va tenir el Linares. Però, bueno, no li quedava un altre si no es volia despenjar, i de fet ara arriba amb opcions. Sí, jo realment confiava bastant en la victòria a Linares, veient la dinàmica que hem tingut aquesta temporada. Hi havia molts partits que no tenia assenyalats com a victòria fora de casa, ens han acabat donant la sorpresa, i això ha fet que hi ha un quasi s'acostumi, no?, guanyar fora de casa. I tenia molt de confiança en tancar ja la classificació, o pràcticament tancar-la allà a Linares, i ens tocarà jugar-nos a última hora a casa. Que també et dic, fa 4 o 5 mesos ho haguéssim firmat tots i segurament no ens haguéssim cregut, ens haguéssim dit. Ara, aquests partits són finals i s'han de guanyar. La sensació, no sé si, Fran, és que ara que estem aquí, que és cert que ha estat una temporada molt complicada, però no podem desaprofitar aquesta oportunitat que se'ns ha presentat? Sí, home, i tant. És el que estem parlant tota l'estona, no? Tots haguéssim signat el mes de desembre o al gener a arribar a 23 de maig amb tenint el playoff a la mà. Ara que ho tenim tan a prop, doncs no s'ha d'aprofitar l'oportunitat, però per tots, per l'equip, perquè s'ho ha currat, són els mateixos que van començar la temporada i ni abans eren tan dolents ni ara, perquè perdin un partit són... no ens podem crucificar, no? com s'acostuma en castellà. La derrota de l'altre dia a Linares, per tant, també fer un comentari d'això, és, bueno, podia entrar als plans, com hem dit, i és una clara demostració de que aquesta categoria no et pots refiar de ningú, no? El Cornellà va estar a punt de donar-nos una clatejada fa dues setmanes i ho van passar molt malament, arribem a l'última jornada amb possibilitats reials de classificar-nos, com hem dit, no? Tothom voldria amb aquesta situació al mes del gener. Per tant, jo crec que hem de amb calma, perquè ja s'ha vist també que en aquesta jornada
tots els que ho jugaven a casa i ho teníem a la mà, per exemple, l'Algeciras, no han aprofitat la seva oportunitat, així que sí que és veritat que jugar a casa i amb una nova creu alta que apreti, ja sortim amb aquest avantatge, però després s'han de guanyar el camp, no? Que ningú es pensi que per jugar a casa i ser el favorit ho tindrem fet, ens ho hem de currar. Ja ho hem vist, no?, aquest camp de setmana passat. Deia perquè el Juanfran, que portem, ara que parlaves, Fran, del tema del partit del Cornellà, diu, portem dos partits amb sensacions dolentotes. Compta amb l'efecte d'omplir la nova creu alta. Qui controli millor els nervis dels cinc equips jugarà al play-off. Compartiu també la sensació aquesta que el Sabadell porta un parell de partits espessos, i que és cert que contra el Cornellà va tenir aquesta espurna de dos minuts que va ser, ens va fer esclatar d'alegria, però ho compartiu això, que portem un parell de partits espessos o no? Sí, bueno, sí, comparteixo el que comenta el company. Tant Cornellà com el Linares, partits força grisos, amb moltes imprecisions, joc molt aturat, però el que tu dius, els partits també, bueno, això és la categoria una miqueta també, no? Que sí que és veritat que estem acostumats que el Sabadell també genera, marca o fica les que té, però tampoc és el més habitual a la categoria, no? Per tant, sí que ho crec, però tot això va per ratxes. Tot i així, penso que l'equip competeix, sempre competeix. Vull dir, l'altre ja sí que és veritat que Linares, entre la lesió de Caballo o l'expulsió de Muguruza, se posa tot en contra, no? Però, per lo general, és un equip que competeix a tothom, almenys en aquesta segona volta. Tu, Roc, creus que el peatge més gran o el pitjor dels mals, més enllà de la derrota contra el Linares, és aquest peatge que ha hagut de pagar el Sabadell amb la sanció de Muguruza? Si voleu, podeu dir la vostra al voltant de l'expulsió, eh? Que és força surrealista, per no dir una altra paraula més grossa, eh? Però que és el peatge més gran que ha pagat el Sabadell amb aquesta baixa de Muguruza per sanció i la baixa més que probable de Caballo per lesió? Totalment. A més, perquè la posició de lateral des de ja fa bastantes jornades està molt consolidada. Van haver-hi moltes retencions al principi de temporada. Jugava Oscar Rubio, va estar jugant Dani Sánchez 3 o 4 partits i ara semblava que havia trobat bastant la defensa titular. I fer aquests dos canvis, més qualsevol modificació que pugui fer pel partit, jo penso que es notarà. Espero que no es noti molt, que els laterals teòricament suplents trobin, bueno, tinguin un bon partit i es noti el menys possible. El que comentaven, l'Algeciras a dalt té molta pólvora i jugui ho passaran malament, la defensa de Sabadell ho passarà malament. De l'expulsió de Muguruza voleu dir alguna cosa? Així ja per acabar de... No sé, crec que no s'ho quedi res a dins, allò de no fer-vos mala sang, de buidar tot, treure-ho tot. Per dir-ho finament, rigorosa, anem a dir-ho rigorosa, va ser, jo crec, sí. Per mi no és una jugada, en el moment que es trobava el partit, el tipus de jugada que ara estem veient, que fos de targeta groga, i molt menys sent la segona. Jo crec que és desmesurada. Fran? Sí, completament d'acord. Jo crec que és una jugada que pot xiular falta perquè contacte n'hi ha, però per mostrar una segona targeta groga no crec que sigui ni molt menys, no? Et carregues el partit. Sí que és veritat que el Linares va ser superior a la gran majoria del partit, però el Sabadell també va tenir les seves, no? Recordo un parell d'entrades d'Aaron Rey arribant fins a línia de fons, passades enrere que no vam aconseguir rematar i, bueno, tot i que el que diem, no?, que el Linares estava millor, doncs els gols van venir després d'aquesta expulsió, de la posterior lesió de Caballo, per tant, són condicionants que al final van acabar, doncs, per decidir el partit i, per suposat, l'expulsió per mi no és... És que, bueno, hi ha contacte, és falta, però no hi ha mala intenció, no crec que... no deixa el colze... No sé per què l'àrbitre, també perquè l'estem veient repetida, que l'àrbitre estava al costat també de l'acció, per tant és surrealista, no podríem dir, com has dit tu, Pau, aquesta valoració de l'àrbitre. De fet, deien alguns jugadors del Sabadell que fins i tot feia la sensació que a l'àrbitre li havia passat el mateix que li va passar a Malisco Calvelmonte, és a dir, que no sabia que Muguruza era l'infractor i que tenia una targeta groga. Cosa que em sembla també, doncs, torno a fer servir la paraula surrealista, tractant-se d'un àrbitre d'aquesta categoria, i si és així, insisteixo, i que al final cap altre jugador del Sabadell tenia targeta en aquell moment.
Vull dir, estem parlant d'un únic amonestat, per tant has de saber, has de tenir controlat, suposadament, insisteixo, qui és l'home que ha vist la targeta groga. Al voltant d'aquesta acció veig per aquí comentaris del Moi, que diu que la targeta és rigorosa, però la falta és molt escandalosa. Crec que tots coincidim, que és falta, però que el llistó és molt baix, per ensenyar una segona groga. I l'Albert diu per aquí, l'expulsió és rigorosa, però es veia venir i s'hauria d'haver evitat des de la banqueta. Ells atacaven per les bandes i Muguruza no és un gran defensor. A la mitja part hauria d'haver estat canviat. Algú per aquí també deia al Pol que estem a dilluns i estic cagat i sense ungles directament, i el Martí que tota la temporada hem estat millor fora que a casa, que li fa molta por aquest últim partit al Temple, a la nova Creu Alta. No sé quina de les dues baixes per això és més sensible. Quina creieu que li pot costar més al Sabadell o a Monitis de suplir, la de Muguruza o la de Caballo? Bé, tot depèn de a quina vista ho pensem, no? De cara al proper partit, home, el tema de les bandes pot ser important. De cara a una possible classificació, jo crec que la de Caballo és més sensible, penso. Perquè, clar, sense ser tampoc allò massa entesos en la matèria, veient com va sortir Caballo, podríem dir que la seva temporada s'ha acabat, pràcticament, no? Jo crec que sí, perquè abans ho comentàvem amb l'Adrián Arroyo. Què fas? Te la jugues? Encara que arribis justet, te la jugues i l'has de canviar al cap de poca estona? Aquest és el problema. Si en el fons hi ha una classificació que... Bé, que arribats a aquest punt ningú ens esperàvem i hi ha peatges, no?, a pagar, però jo crec que la de Caballo. Tu, Roc, què en penses? Jo penso diferent. Jo penso que la baixa de Muguruza, pel nivell que han donat els laterals suplents aquesta temporada, sí que és cert que Òscar Rubio a segona va donar un nivell espectacular, aquest any sembla que li està costant una miqueta més trobar el seu nivell. No sé quin seria el substitut de lateral dret, té pinta que serà Òscar Rubio, i a mi Dani Sánchez, quan ha jugat, m'ha agradat molt. Sí que és cert que defensivament t'aporta més Caballo que Dani Sánchez, el que ofensivament també és un punyal i ens pot donar molt. El tema és trobar l'equilibri. Sí que és cert que sembla el substitut, tens un lateral més ofensiu i un altre més defensiu, que compensa bastant, però serà complicadet. Són dues baixes, això que dèiem, Fran, difícils de cobrir. Sí, és que jo estic d'acord en... Bueno, jo penso que totes dues són molt sensibles, no? Perquè cadascú t'aporta una cosa distinta. Són dos jugadors que s'han guanyat la posició a l'11, que pràcticament tot l'any quan han estat bé han jugat ells. I penso que, bueno, a curt termini, de cara a dissabte, potser és més sensible la de Muguruza, perquè per l'esquerra tenim a Dani Sánchez, i perquè en un possible playoff, doncs en teoria recuperarem a Muguruza, no? Però no m'agrada cap de les dues baixes, la veritat. Tot i que confio en Dani Sánchez, i per la dreta espero que estigui a tope Òscar Rubio, que potser és més defensiu que Lamin, doncs, bueno, veurem si està Òscar Rubio disponible, i l'altre jo crec que sí o sí serà Dani Sánchez, però bueno, no em mullo a dir quina és més greu. Jo dic que totes dues, perquè no m'agrada cap de les dues, la veritat. El Martí diu per aquí que li diguem a Monitis que se'n recordi d'Òscar Rubio en aquest moment. El Raül diu que espera que jugui Òscar Rubio dissabte, i el Moi diu que es nota més la baixa de Caballo, que ho estava fent molt bé. Òscar o Lamin? Ara és l'altra incògnita. Per l'esquerra podem donar per fet que jugarà Dani Sánchez. Ara, aquí, potser la incògnita és a la dreta. Per mi, Òscar... és un, bueno, un jugador que porta molts anys al club, que porta tota la temporada entrenant amb l'equip, i de Lamin, bueno, és bon jugador, però jo crec que li falta una miqueta de ritme, i no oblidem que és una final. Potser Òscar està més curtit en aquest tipus de situacions. Jo confiaria abans en Òscar. El Pol diu per aquí Òscar Rubio més defensiu. Òscar? Sí, o... Jo el marrón li deixo Monitis, no? Perquè realment no sabia què dir-te. Té pinta que jo crec que jugarà a Lamin, pel que he anat veient últimament. Està sent el triat, no?, quan s'ha hagut de fer el canvi. És el segon jugador en aquella posició, tot i que potser m'agradaria abans Òscar Rubio. El que està...
la decisió no és fàcil, així que li passem cap a ell, que és la patata és la calenta feina, amb nitis. I nosaltres ja patirem o disfrutarem el dissabte. Diu per aquí, per ser el Toni, i això ho he llegit a diferents seguidors arlequinats a les xarxes, que denuncien l'actuació de Razak en la celebració del primer gol davant l'afició del Sabadell. Diu, tocant-se el berenar i amb totes les cometes del món i fent, doncs això, dues peinetes, comentava per aquí. No sé si vau estar, per ser a Linarejos, heu pogut viatjar, no, aquest cap de setmana. No sou dels valents, allò que es van fer aquest viatge en autocar, que mereixen a tot això un reconeixement a banda, perquè hi havia molt suport arlequinat allà, eh? Déu-n'hi-do, herois. Pels quilòmetres, per la temperatura, per l'ambient en contra, herois, sí, sí. Déu-n'hi-do. Són uns valents, s'ha de dir que són uns valents. Jo imagino, no vaig veure el que comenta la celebració del gol, però quan vas a aquest tipus de camps no estan acostumats a que hi vagin 50, 100, 300, 500 persones a camp contrari. Jo crec que això els jugadors rivals, no és que els hi molesti, però els fan créixer, no? I quan es troben situacions d'aquestes, doncs s'encaren amb l'afició. El Sergio aposta per aquí per Òscar Rubio. El Farqui és més crític, diu, jugar sense baixar de l'autocar passa el que va passar dissabte, tots marejats i perduts. L'Antonio afegeix això, que el tema del porter, vergonyós, que no ho havia vist mai. I el José Antonio diu, començaria amb Òscar i Dani, i si no anés bé, doncs canviar tres centrals en un 3-4-2, 3-4-2-1, més ofensiu. Tu, Fran, tampoc vas estar a Linarejos, oi? T'enganxava encara més lluny, sí que... Encara més lluny, sí. No vaig poder, però tot el reconeixement del món, els qui van estar, la veritat, perquè, bueno, són, com heu dit a la taula, no? Són herois i el club ja ha tingut un petit reconeixement, dic petit perquè, tot i que són dues entrades gratuïtes per cada club que va estar, que sembla molt, és petit per tot el que van haver de fer, no, ells? I comentar també que jo pensava, com ha dit ara un seguidor pel xat, que quan el debat per tancar aquesta reflexió, el debat d'Òscar o Lamine, jo penso igual, no? D'un principi sortiria amb Òscar, i perquè Lamine té aquest plus d'ofensiu, no? I si el partit es complica i s'ha de desencallar per banda, saps que tens aquella base. Bueno, aquesta oportunitat, no?, per gaudir la segona part. Per tant, bueno, en aquest tema també penso que apostaria per Òscar el dissabte. A més, aquí juga el plus també de l'experiència, no? Que al final estem parlant de jugadors que... Bé, Lamine ha jugat al primer nivell, però és que Òscar també ha jugat incomptables partits de play-off, més enllà dels de Marbella, evidentment, li recordo, sense anar més lluny, amb el Lleida Esportiu, aquella eliminatòria a Sevilla, malaurada pels interessos, en aquest cas, d'Òscar Rubio en el seu moment, però són partits també en els quals potser sortir amb un punt d'experiència i un punt de calma contrarresta el que comentaven abans, no? Que segurament, doncs, amb una nova Creu Alta, després us ho preguntaré, si la tindrem plena o no, però que pugui jugar en contra fins i tot del jugador, no? Es necessita aquest dissabte aquest puntet de saber fer. Sí, jo crec que sí, és el que comentava abans, no? L'experiència que tu dius, el playoff amb el Lleida, playoff amb el Sabadell, haver jugat a la segona divisió, haver jugat a la nova categoria de primera federació, i jo crec que Òscar Rubio, tot i que sí que és veritat, com deia el Roc, que l'any passat va fer un temporadón, no?, diríem, bueno, aquesta temporada, doncs, li està costant més. Jo crec que també és una categoria molt física. No oblidem que Òscar Rubio deu voltar als 36, no? 35-36 anys. Més, sí. Sí, jo diria que està camí dels 38, sí, no? Ara et tiro de memòria, eh? Bueno, té un mèrit estar a aquest nivell amb aquesta edat i amb aquest rodatge. Mira, 38 va fer fa 9 dies. Déu-n'hi-do. El 14 de maig. El felicito des d'aquí, no? I té molt mèrit, però crec que Òscar Rubio té aquest temple que potser, bueno, escoltant els companys que deien, no? Potser sortir amb ell ens donaria una miqueta de temple i de cara als minuts finals, perquè ja sabem que el Sabadell els canvis els fem una miqueta ja amb el partit ben entrat, però podríem confiar en aquest punt més ofensiu que ens pugui donar a Lamine, no? De veritat que no hem fet cap enquesta, però si l'haguéssim llançat per aquí, unanimitat, eh?
El gat arlequinat diu, per dissabte apostaria per l'Òscar Rubio en lloc de Gassama. El Trivi diu, bona tarda, Òscar Rubio sempre per una final la vella i fiable guàrdia. Una salutació, per cert, diu el gran Dani Carreño del Trivi. L'Albert, esperem veure l'incombustible de titular. El Martí diu, la implicació de l'Òscar amb la samarreta em dona més seguretat. El Carn diu, els que comencin d'inici han de donar-ho tot i tenint en compte com és Monitis posarà el que estigui millor. I aquí llancen també un altre debat que em sembla interessant, veient el que hem vist en les últimes jornades. Ho veuen com un... J. Busso diu, tenim un problema, i és que ni Néstor ni Caixa són jugadors ràpids, i ens falta mobilitat davant. Estem veient en les últimes jornades, vam veure el Johan Cruyff, Alin Arejos, que Monitis va apostar per Néstor per davant de Caixa. Sí que és cert que en l'últim partit a casa, per la sanció de Jacobo, van jugar tots dos, amb doble referència. Vosaltres com veieu aquest debat també, no? Que es planteja a la davantera en aquesta última jornada? Jo en aquest cas ho tinc bastant clar. Jo sempre tindria Caixa en el camp. És un jugador que té moltíssim gol, ho ha demostrat, tot i que va tindre un principi de temporada molt fluixet. Tindre Caixa al camp t'assegura pràcticament un gol per partit, un gol cada dos partits. I Néstor m'agrada com a revulsiu. És un jugador que ataca molt bé les esquenes i per entrar al minut 70, minut 60, minut 80, com fa normalment Monitis, penso que és millor opció. Penso bastant igual ara que el Roc. A mi Néstor m'agrada molt. Crec que l'hem anat recuperant, no? Potser la primera volta no va ser tan revulsiva, però ara jo trobo que està fent una bona segona volta. I, bueno, a mi, de fet, m'agradaria jugar amb els dos, no? Però sí que és veritat que tenen un perfil, el que comentaven, no? No són davanters punta, no? Anem a dir-ho així. Jo crec que tenen el Caixa ara mateix té molt olfacte i crec que hem d'aprofitar. Fran, t'hi afegeixes a aquest debat? Jo crec que... Sí. Jo crec que d'inici no sortiria amb els dos perquè són dos jugadors, tot i que tenen les seves diferències, són d'un perfil força similar, no? Són dos nous i amb l'estil que juga Monitis, que posa els cugones, com sol dir, no? Per darrere, ja amb aquesta línia de tres que ja ens té acostumat amb Boniquet, Aaron Rey i Jacobo, la mobilitat la tens amb ells tres, no? Per tant, al davant jo m'agrada això, de tenir un davanter referència, com pot ser Caixa, jo declino més per Caixa, jo jugaria amb els quatre que van sortir, bueno, amb això, amb la substitució de Caixa per Néstor, que porta dos partits Néstor titular, ho ha fet força bé, tot s'ha de dir, però jo apostaria per Caixa al davant i darrere els tres jugones, no? Amb Jacob per l'esquerra, Boniquet i Aaron Rey, que són els que desequilibren, els que posen la màgia i bueno, i els ràpids, no, podríem dir. Això sembla gairebé indiscutible, eh? Com diu aquí el Moi, com a jugador desequilibrant i amb regat, Aaron porta uns partits espectaculars. Va estar prou bé, també a Linares, tot i sortir d'aquestes molèsties físiques durant la setmana, va jugar 60 minuts i va ser dels més destacats. Diu Lutrera, però Aaron i Jacobo són els ràpids i Caixa de nou, i el José diu per aquí que a Néstor li agrada com a revulsiu. Alguna coseta més? Afegir aquest debat o el matem d'aquí? Sí, jo volia comentar que no, el partit de Cornellà, si no recordo malament, el lateral dret no surts amb central, no surts amb Teo, el lateral? No va sortir amb tres centrals? Jo diria que no. Vale. Que juga... No, Teo i Coc. Teo Alex Coc, sí, i juga després amb Muguruza lateral dret i amb Cavalló lateral esquerra. Vale, no, confusió meva. Doncs això, que queden dos minutets, mal comptats, una mica menys, per arribar a les 8. Diu per aquí, ja l'Izan, que si veiem possible un ple dissabte a l'estadi. Doncs, i pregunta això, si se sap alguna cosa d'un possible canvi d'horari, ho hem dit al principi, pot canviar en qualsevol moment perquè ja sabem que això va com va, però a dia d'avui no es contempla perquè les temperatures sembla que no són previsiblement, no seran tan altes com aquest passat cap de setmana, a més hi ha la final de la Champions masculina aquella nit, i sembla que no hi ha la intenció de moure l'horari d'aquesta jornada unificada. Doncs això, ens guardem aquest debat de si s'omplirà la nova Creu Alta contra l'Algeciras per després de la publicitat. Ara fem una aturada en el camí i de seguida tornem aquí al Tribuna Preferent de Ràdio Sabadell. Ets un panarra.
T'agrada el pa de debò? Cruixent, amb molla esponjosa i l'aroma de l'autèntic pa. A Valero també som uns apassionats del pa. Del pa de veritat, del de sempre, del que vam aprendre a fer fa més de 60 anys. Per això, elaborem les nostres especialitats com abans, respectant la tradició, perquè puguis tornar a gaudir del plaer de menjar pa. Perquè a Valero som forners. Som del Sabadell. El Club del Viatger us convida a la presentació del catàleg 2022-2023. Descobreix la qualitat dels viatges més apassionants, des dels més propers als més llunyans, sempre amb gran qualitat i plens de detalls i sorpreses. T'esperem el dimarts 24 de maig a les 15 hores a l'Espai Cultura carrer d'en Font 25. Entraràs en el sorteig d'una nit al nostre Hotel Neptuno, totalment renovat com a Hotel Spa 4 Estrelles Superior. Places limitades. Preguem confirmació al telèfon 93 766 59 96 o info@clubdelviatger.cat. I ara us recollim i us portem a l'aeroport o punt de sortida, tant d'anada com de tornada per a tot el Vallès Occidental. El Club del Viatger, amb tu, sempre més enllà. Sabadell s'omple de música. Arriba el Festival Observa. Del 26 de maig al 19 de juny. Rosario Flores, Don Patricio, La Casa Azul, M-Clan, SFDK i molts més actuaran a l'Amfiteatre del Parc Catalunya. Espai Village, food trucks, vermuts i les tardes de diumenge pels més petits. Tots els moments són música. Més info i entrades a la venda a festivalobserva.com. Tribuna Preferent. Una hora de tertúlia arlequinada a Ràdio Sabadell. Vinga, estem de tornada aquí a Ràdio Sabadell, 8 i gairebé 2 minuts del vespre, fent tribuna preferent amb el Dani Carreño, amb el Roc Bowley i amb el Fran Ocaña des de la distància. Veig per aquí ja alguns comentaris que arriben al chat del canal de Twitch, de Ràdio Sabadell, opinant al voltant de l'afluència de públic a la nova Creu Alta. Hi ha qui diu, el Raül Chao, que creu que serem uns 10.000... el Moi, que farem molt bona entrada, quasi ple, gairebé ple, diu. Bé, de seguida entrem en aquest debat. De fet, si voleu anar dient la vostra, aquí sí que farem una enquesta, eh? La vostra predicció quina és de cara al partit d'aquest cap de setmana a la nova Creu Alta? Si estarem rondant l'entrada del Cornellà, és a dir, 6.000 i pico, si estarem més cap als 8.000, cap als 10.000, o si farem ple a la nova Creu Alta, si estarem als 12.000 espectadors, que diria que des de l'any de Dipurua doncs no es veu un ple històric a la nova Creu Alta, i aquella temporada encara no estaven ubicats els seients, els gols. Per tant, aquell any hi cabia més gent que no pas ara. Bé, mentrestant us deixo aquí que aneu posant els vostres comentaris. Abans hem de fer el nostre moment casolà de trucar a Telepizza. Com cada dilluns, sortegem aquí al Tribuna Preferent un menú Telepizza que a més us porten a casa. I si voleu innovar, podeu provar les noves veggies de Telepizza, aquestes tres varietats amb ingredients 100% vegetals i tot el gust de les telepizzas de sempre. Les podeu tastar amb el 2x1 perquè a Telepizza estem doblement bons. Vinga, va, necessito una mà innocent, en aquest cas. Dani? Vinga, Dani, vinga. Número de l'1 al 19. Ostres, el 7. El 7. Doncs mira, un tertulià aquesta temporada aquí a la Tribuna Preferent. L'Oriol Miralles, aquí ho pots comprovar. Sí. Doncs s'endú aquest menú, mira, Roc, també, per si vols comprovar tu, s'endú aquest menú de Telepizza. No ens apropem massa, que si no em sembla que s'acoplen els micròfons. Va, que estic rebent aquí ja doncs molts comentaris a través del canal de Twitch. El Rocky diu 10.000, jo crec que són molts. Jo tirava cap als 7.000. Lizan pensa que entre 7.500 i 8.000. L'Albert entre 7.000 i 8.000. L'Andy diu que un ple. El Calu, 7.000, no crec que més. El Sergio diu que el club està posant totes les facilitats, que la ciutat ha d'anar amb l'equip.
El Pol diu 8.000, el José, que superarem Cornellà, déu-n'hi-do, la llau de comentaris, ara. Superarem Cornellà i estarem entre els 9.000 i els 10.000. Diu, jo ja he enganyat a un amic, intentaré liar algun més. El Cris Poló, els 10.000 segur que estarem allí donant-ho tot. El camp ple de l'estadi. Us ho pregunto a vosaltres. Dani Carreño, va. Jo m'atreviria a dir que estarem 8.000 llargs tocant els 9.000. Tant de bo fossin els 12 o un ple, eh? Però jo crec que anirem per aquí, tocant els 9.000. Roger Benet, si algú s'estranya, des del canal de Twitch, algú que diu que comenta nom de Ràdio Sabadell, doncs és Roger Benet, i diu, jo dic uns 20.000, mínim. Si són 20.000, tenim un problema perquè alguna cosa ha fallat a la seguretat de l'estadi. Roc, què? Jo vaig per més o menys les xifres que s'estan donant, entre 8 i 9.000, em sent molt optimista arribant als 10.000. Jo conto que els de Cornellà hi seran, entre que van ser 6.200, sí. 1.500, 2.000 persones més. No sé si el futbol base ha acabat ja, que també suma moltíssim, serien 400, 500 persones més. 8.300, va. 8.300, vinga, acotant la xifra. El José Utrera diu, per aquí jo signava 8.000 sorollosos, no hauríem de ser menys. El Trivi diu, siguem els que siguem, hem d'anar amb l'equip des de la prèvia fins al final, passi el que passi. El Joan David diu, pleni de conya. I el Frano Canya, què diu? El Frano Canya diu que també pensa com els companys, que entre 8 i 9.000. És que és, els que som fidels sí que estarem. Jo ja he convençut també a part de la família per anar-hi, per tant, els que volem anirem. Però després ja hem llegit, no?, també per xarxes socials molta gent que si té boda, que si la final de la Champions... Bueno, lo de la boda... Òbviament és entendible, no? La final de la Champions ja és més excusa per qui no vol gaudir del Sabadell. Però bueno, són mal dia en el sentit d'això, no? De que coincideix tot una mica. Jo crec que això, que serem entre 8 i 9.000, però que ho donarem tot, com el dia del Cornellà, que tot i ser la meitat de l'entrada, semblava que la nova Creu Alta estava plena, no? Per l'ambient, pel soroll, per com van gaudir. I jo no sé si l'últim cop que vaig veure la nova Creu Alta plena va ser, no sé si vosaltres coincidiu, el partit de la Copa Catalunya, la final de la Copa Catalunya davant el Barça B, sí, que potser ser un partit neutral, bueno, la gran majoria de l'entrada era arlequinada i allà també vam gaudir moltíssim. Sí, sí, és cert. Eh? I diria que després... més enllà d'aquella final contra el Barça B, no sé si alguna altra Copa Catalunya també en presència del primer equip del Barça, la nova Creu Alta s'ha vist plena, eh? però sí que és cert que en quant a aire potser aquest partit té una mica més aquell play-off d'Ipurua, sí. Aquell play-off contra l'Eibar, perquè al final estem parlant de l'últim partit de la temporada de la nova Creu Alta. És que no tenim més partits aquí al Temple. I això és un motiu extra, suposo, per anar-hi, no? Exacte. Sí, no hi ha més. Sí que és veritat que tenia un plus afegit, no? Jugar el play-off d'ascens, que ara diguem que te l'estàs jugant per jugar el play-off, no? Però sí, és l'últim partit de la temporada i hem de replegar. Jo també estic intentant enganyar gent, com sigui, jo crec que és important, és pràcticament ja un acte de ciutadania, no? Com aquí diu, per intentar col·locar el que penso que el Sabadell ha d'estar en una categoria superior per ciutat, per afició. I sí, s'ha d'apretar. I els que siguem, doncs com deia, mira, el meu company Trivi, hem de fer molt soroll. Som 8, som 6, i som 10, doncs fantàstic, i a fer soroll. Roc? Sí, jo el que volia destacar és que l'ambient que s'està visquent a la nova Creu Alta aquest any és un ambient molt xulo, un ambient de futbol. Hi ha una comunió entre jugadors i afició que jo s'ha de dir que fa temps que no veia. És divertit anar a la nova Creu Alta. El partit tu passaràs millor, pitjor, el joc serà més maco, a més estem guanyant, els resultats estan acompanyat. És un dia per anar. Sempre ha passat molts cops, no?, quan fas iniciatives i el camp s'omple o van 6.000, 7.000 persones, dona la casualitat que és un mal partit del Sabadell. Doncs esperem canviar la dinàmica, ser 7 o 8.000 i d'aquests 3.000, 4.000 que estan venint de més, els enganxem per la temporada que ve, que això és important, anar creixent, que els 3-5.000 que hi som sempre hi seguirem estant, però si aconseguim guanyar, aconseguim una playoff, fer un bon paper, ja si fos a segona seria espectacular,
aconseguir enganxar la gent. Diu per aquí el Vicenç que signa entre 8.000 i 9.000 espectadors i que incentivar l'animació i la presència de pública al Gol Sud seria important, que al Gol Nord està garantida una gran entrada i animació. I aquí un parell de punts. El Pol deia que de moment, i això és cert, ho ha informat el club fa tot just uns minuts, més de 400 entrades venudes en el primer dia. Recordem, a més, que hi ha diferents canals, eh?, en els quals es poden adquirir aquestes entrades. No només a les oficines de la Nova Creu Alta, també s'habiliten les taquilles. Avui a la tarda, per exemple, estaven habilitades. Que s'habilita també, com a la resta de partits, aquesta compra online, i que la promoció és pel públic en general. Que no cal ser soci del Sabadell, no cal enganyar un soci perquè em tregui entrades més barates. No, no. Si no sou socis del Sabadell, podeu treure aquestes entrades i anar aquest dissabte a la Nova Creu Alta. I apunta també l'Andy que hi ha molta gent que té aquestes entrades de l'oferta que van fer pels tres partits. També pot ser, doncs, que hi hagi gent amb aquestes entrades que s'han pogut guardar fins a l'últim dia. Dues coses també afegir al debat. Creieu que a mesura, potser, que la xifra vagi augmentant durant la setmana, pot provocar un efecte que la gent s'acabi engrescant encara més? Sí, sí, sí. Sí. Anem a dir que el ple estigui condicionat a la trampera que es pugui anar generant aquests 5 dies que falten fins al partit? Sí, jo crec que sí. Jo crec que sí. Jo crec que des de les xarxes, bueno, automàticament crec que el Sabadell, no sé si a diumenge ja va publicar l'Encenem la Nova Creu Alta, ja va posar els preus de les entrades, preus molt econòmics, jo crec, per un partit de la categoria. Aquest era l'altre debat, eh? Ara. D'acord, ara ho comentem. I sí, jo crec que sí, que és una miqueta el boca a orella, no? Anar comentant, enganxant, vinga, si tu t'animes, que no ets soci, veniu, vine amb la teva parella, vine amb el teu fill, vine amb el teu pare, no? Jo crec que sí que s'anirà incentivant i no queda una altra. Si volem ser els 8.000, 9.000 que comentàvem, s'ha d'afegir. Jo crec que sí que s'anirà incentivant i que aconseguirem ser un bon número. Roc? Exacte, el que s'hauria d'aconseguir és una miqueta l'efecte Andorra, l'efecte mini-estadi, que la gent la que estaven venent entrades veien que seríem al mini-estadi 400, 500, 800, 1.000. La gent es va animant, tinc amics no socis que també es van animar a anar a veure el Sabadell i apoyar-lo, i a mesura que avanci la setmana jo crec que la gent s'engrescarà més, o esperem, com a mínim. Diu per aquí el Pol que dissabte de casament i futbol. Sí. És el que toca. Tu, Fran, què en penses al voltant d'això? Creus que això, la gent s'animarà, com ara comentava el Roc, fent els efectes d'Andorra o del Johan Cruyff que hem vist, sí, últimament? Sí, jo penso que sí, tot i que, bueno, des del club ja s'està ajudant molt perquè la gent també s'engresqui, no?, i s'animi a venir a la Nova Creu Alta. Però, com deien els companys, això és un boca a orella, no?, també mirar les xarxes socials, veure que la gent, doncs, que el club al final del dia posa, doncs, avui, per exemple, més de 400 entrades venudes. Doncs això ja, a mi em genera molt, molt d'orgull, no?, de ser de Sabadell, de ser del Sabadell, i segur que això també enganxa la gent i només així aconseguirem una bona entrada. Per desgràcia, per la població que té la ciutat, no tenim tants abonats com ens agradaria. Sí que molts, molt, bueno, de molta animació, són pocs però de qualitat, podríem dir, no? I això és el que importa, no?, que la gent, doncs, cada cop desperti més el sentiment arlequinat, veure cada cop més gent jove també a l'estadi, i aquest cap de setmana és l'idíl·lic, no?, per aquell que té dubtes de si començar a pujar o no a animar el Sabadell, doncs que s'apropi a l'estadi, que segur que s'ho passa bé i a sobre ens donarà un cop de mà, no?, perquè l'equip aconsegueixi l'objectiu. Diu Lutrera per aquí que tots els que tenen casament enmig de l'església i el restaurant que portin tots els convidats directament a la Nova Creu Alta. Apunta, aquí, Roc, per si us dona temps a arribar. Montem un autocar. Sí, cap a la Nova Creu Alta. I el Vicenç diu que des del club fora bo apropar grups i associacions de la ciutat que facin caliu. Castellers, Bruixes del Nord, grups de batucada, etc. Diu, senyors, soroll i molt caliu. Jo crec que a mesura que vagi... Ara estem a dilluns, però a mesura que vagi avançant la setmana, doncs s'aniran sabent cosetes, i el club segur que engega coses al voltant d'aquest partit. I de l'altre tema que volia... que ja ha fet una mica d'espoiler aquí el Dani, perquè jo soc de...
tinc una opinió molt ferma en aquest sentit, que és que em sembla perfecte que la gent hagi de pagar per aquest partit. El que no... amb els preus, que una altra cosa és que si els preus fossin desorbitats també ho diríem, però a 5 euros els gols, 10 a lateral i 20 a tribuna, és que estem parlant que són preus minsos pel partit, assequibles per tothom, i que al final estem ajudant al centre d'esport Sabadell, a l'economia del club. Sí, exacte, correcte. Tot aquell aficionat que diguem que podríem dir que són simpatitzants del club i no vol anar a tribuna perquè, ostres, tenir a 5 euros, no sé, una activitat que dura dues hores, un oci que dura dues hores, 5 euros, amb un bon ambient, no estem parlant d'un dia plujós del febrer que costa mitja temporada, no estem parlant de que ens hi juguem les coses, i a 5 euros jo trobo molt assequible, i comparteixo amb tu que s'ha de pagar, per què no? I jo no sé si, Roc, Fran, pensant també en la pròxima temporada, que és un dia el de dissabte de fer caixa. Sí, totalment. Jo em vaig agafar el debat quan començava a veure per si estaven massa econòmiques les entrades, no? Jo penso que de tant en tant, a final de temporada, quan ens estem jugant les coses, es posin preus bastant populars, preus atractius, que és el que deies, que al final és una bona ocasió per fer un plan de dissabte a la tarda. Són dues horetes, amb un bon ambient, la gent que no acostuma a vindre perquè s'ho passi bé, i a més, si de rebot fem un coixí i un calaix per la temporada que ve, doncs mira, pot servir per fer-li una oferta a Jacobo, perquè es quedi. Uf, tindrem temps per parlar de mercat. Amb tot aquest sidral que té el Sabadell ara mateix amb el play-off, fer play-off, no fer play-off, no estem parlant molt del futur del Sabadell, però si el desenllaç és dolent, anem a dir-ho així aquest dissabte, és que a partir de dilluns ens hem de posar ja a dir la nostra al voltant de què pot passar amb Unitis, què pot passar amb certs jugadors. Aquí serà també un punt d'interès quan acabi la temporada. El Carn diu per aquí, ja pel que val l'entrada i com a record, 5 euros estan més que justificat. Tu què opines, Fran? Jo penso que està molt bé la iniciativa del club, no? Posar un preu que enganxa la gent, i també des de la perspectiva del club, doncs, el que heu dit, no? Per fer calaix i no només per el que aquest cap de setmana significa, sinó també perquè si tu guanyes, et fiques en un play-off, ja aquesta gent potser també li despertes la curiositat, i l'any que ve potser, que els preus de l'abonament del Sabadell tampoc és que siguin desorbitats, doncs ja els enganxes, no? També per fer-s'hi abonats, doncs pot ser una bona oportunitat per fer aquest efecte rebote, no? I matar dos ocells d'un tret, com s'acostuma a dir, i no només fer caixa en aquest cap de setmana, sinó també de cara a l'any que ve. Jo penso que és una molt bona iniciativa. Jo que aquest any, he treballat molt la segona ref, no? Una categoria per sota, és que els preus són els mateixos, Són de 15 euros l'entrada, s'acostuma a fer una entrada mitjana de 15 euros, i és el que ha costat aquest any al Sabadell a la majoria dels partits. Per tant, penso que qui no vingui pels diners és una excusa. Aquest cap de setmana s'ha d'anar a la nova Creu Alta, perquè els calés no és cap excusa. Tal qual. El Trivi apunta per aquí que estiguem on estiguem l'any que ve, Aaron Rey i Sergi Altimira han de ser puntes de llança del nou projecte. Ja insistim, mirant de cara al futur. I veig alguns comentaris per aquí, un parell ja, que reclamen que tots els calés d'aquests dies que es facin servir en un possible videomarcador per la nova Creu Alta, que és un d'aquells projectes que si el Sabadell hagués aguantat algun anyet més a segona divisió, doncs segurament s'hagués fet realitat. Veurem si el futur doncs es pot modernitzar, anem a dir-ho així, la nova Creu Alta. Ens queden poc més de 10 minuts per tancar el programa, i volia centrar també aquest tram final en parlar exclusivament ja d'aquesta jornada 38, perquè a banda del Sabadell Algeciras hem d'estar amb un ull posat a l'Alcoyano Nàstic. Recordem, el Nàstic, que és l'altre equip que ara mateix està empatat a punts amb el Sabadell, tancant la zona de play-off. Hem d'estar pendents del Sevilla Atlético Linares Deportivo i del San Fernando Atlético Balears. I ara us volia proposar una mena de joc gràcies al Sergi Parc, que és l'expert en aquestes coses i que doncs permet al web de Ràdio Sabadell fer la vostra travessa de la jornada. Ho va fer amb la jornada 37, també hem repetit amb la jornada 38.
posar les vostres prediccions i veure, la setmana passada era si el Sabadell feia playoff o no, i aquesta setmana és directament per veure en quina posició acaba el Sabadell a la Lliga. Per tant, es pot donar que poseu una travessa, que el Sabadell faci el playoff però no sigui quart, que sigui cinquè. Qui vol ser el primer a participar? Roger Benet ja ho té tot preparat, em sembla, sí, correcte. Haurem d'anar, Roger, aquí sincronitzats, eh? Vinga, Dani, comença tu. El Sabadell i el Algeciras com acaba? Victoria Arlequinada. Per tant, ja no hi ha més història. S'ha acabat aquí. L'altre dona igual, ja. Però bé, anem a acabar-ho de dubar. L'Alcoyà no Nàstic? Jo crec que guanya el Nàstic. Guanya el Nàstic. Sevilla Atlético Linares? Linares. Linares. 1-2-2. I San Fernando Atlético Balears? X. Per tant, aquí podem veure que el Sabadell acabaria la Lliga en... Si més no, ho estic veient jo a l'ordinador, eh? Tu, Roger, el meu ordinador, tu també, no? Em confirmes, perfecte. Doncs que el Sabadell acabaria la Lliga quart. Ara li demanaré al Roc, per variar una mica, que em digui que el Sabadell no guanya. No guanya, eh? Perfecte. Aquest cap de setmana. Què li posem al Sabadell? Tirem una X, no? Una X, una X, vinga. Sí, sí. Què fa el Nàstic contra l'Alcoyano? Guanya. Guanya, 1-2. Sí. Linares contra el Sevilla Atlético? 1-1. 1-1. Guanya el Sevilla Atlético. I el San Fernando Atlético Balears? Direm una X, també. Doncs una X. Doncs podem veure aquí, amb aquesta eina, que ha passat, Roger Benet. Ens hem quedat fora. Reiniciar, no. Ja et dic jo, una X, X, 2, 1, X. I podem veure, si més no, jo puc veure el meu ordinador, si no, insistim, que ho podeu fer vosaltres a casa vostra, que la posició final del Sabadell seria cinquè, amb aquesta combinació que ens ha dit el Roc. Teniu aquesta eina, que la podeu fer servir durant tot el cap de setmana per saber què li passa al centre d'esport Sabadell en cada moment. Insistim que amb aquesta combinació, empatant contra l'Algeciras, el Nàstic guanyaria, per tant, el Nàstic superaria el Sabadell, però com no guanyen ni el Linares ni l'Atlètic Balears, doncs el Sabadell acaba en aquesta cinquena plaça. Tu, Fran, vols participar o què? Sí, vinga. Vinga, va. No em diguis un 1 del Sabadell, perquè llavors ja sí que ho hem dit abans, que les matemàtiques són clares, que una victòria del Sabadell és quarta plaça sí o sí. Vale. Bueno, per davant va, que penso que guanyarem, eh? Perfecte. I llavors tot això ja no tindria cap sentit, però bueno, vinga, va. Estem fent l'experiment, va. Anem a pulsar-nos en lo negatiu, un 2, diré, va. Un 2, per variar dels companys, sí. Va, i què passa a l'Alcoyano Nàstic? Doncs és que jo sí que una mica negatiu. Jo penso que, mira, ja que poso que el Sabadell no fa les deures, els altres tampoc, perquè a veure què passa. Una X. Una X. Sevilla Atlético Linares. És que aquest partit és una mica trampa, un 1. Una 1, vinga, un 1. I el San Fernando Atlético Balears? Un 2. Un 2. Doncs aquí podem veure que el Sabadell... Una altra vegada, Roger Benet, la mare que... Queda setè. Que el Sabadell quedaria setè. Bé, doncs, com diem, l'experiment que ha sortit d'aquella manera, espero que la ràdio almenys hagi quedat bé. A Twitch no ho sé, perquè a més nosaltres anem aquí amb una mica de delay. Però això, el Sabadell seria setè amb aquesta combinació que ens ha dit el Fran. Insistim, que qualsevol marcador que involucri un 1 del Sabadell contra l'Algeciras, és a dir, que el Sabadell guanya, el Sabadell és quart. A partir d'aquí, la resta, doncs, mira, per exemple, el Vicenç diu, si no som capaços de guanyar, no farem el playoff. Així de cru crec que estarà el tema. Aquí no fallarà ningú. L'Utrera diu, fins quina plaça és la Copa del Rei? Doncs el sisè classificat. Són els cinc primers no filials, però com el Villarreal bé està involucrat en la lluita, doncs fins al sisè doncs, tindria aquest premi de la Copa. I aquí el Carn comentava que s'ha de guanyar, que jugar el playoff contra el Depor, que, encara que el Racing de Ferrol, déu-n'hi-do. Tenim també per aquí el gràfic del Roger amb totes les combinacions. Insistim que en cas de victòria el Sabadell és quart, que en cas d'empat, sobretot, que dos dels rivals que estan per sota no guanyin, i en cas de derrota seria molt rocambolesc tot plegat. A partir d'aquí, què? Com ens hem de mirar aquestes combinacions de l'última jornada? Mirar només en nosaltres, estar pendents de la resta? Creieu que es poden produir sorpreses també perquè hi ha equips que juguen contra rivals que s'estan jugant la permanència? Què en penseu? Sí, està clar que a la categoria ho podem veure, no? Que ningú regala res. Va venir el Cornellà, a la setmana següent el Cornellà. L'Atlético Baleares semblava que tenia a priori el millor calendari,
i aquest cap de setmana va punxar. Sí, i l'anterior fins i tot. I l'anterior. Per tant, ningú regala res, tot i que vagis per dalt, vagis per baix. Home, som el Sabadell. Mai fem les coses per la via ràpida, no? Per tant, jo crec que pot tocar patir i està clar que anirem pendents dels altres resultats, però són resultats que poden canviar d'un moment a un altre. Per tant, és clar, si guanyem, doncs no hi ha res més a mirar. Si no guanyem o la cosa trontolla en els minuts finals, doncs estarem molt pendents de les combinacions, clar. I fins i tot, Roca, aquest joc psicològic entre equips, no?, que pot haver-hi durant una jornada unificada, que tu marques abans, em poses pressió, tothom s'entrarà dels gols. Aquí estem a l'any 2022 i no hi ha una altra història. Però al final també és un cap de setmana psicològic, és un dissabte psicològic, no? Sí, és un dissabte del que abans era de teletexto, no? Sí, dèiem per aquí de transistors, ràdios, mòbils i de tot, ja apuntava aquí al Pol, sí, sí. Sí, jo penso que el que ha de fer el Sabadell és el que ho té a priori més fàcil, perquè és el que està a la posició quarta, és guanyar, i no mirar res més. Sí que és cert que a mesura que avancin els minuts, es anirà a moure els marcadors, aniran a fer les teves pel·lícules, però això l'important és intentar marcar d'hora, fer la teva feina i que la resta facin. I si llavors resulta que estàs als minuts 60-70 empatant o perdent, doncs ja mirarem totes les combinacions possibles. Però si guanyem, estem quarts. Jo, Fran, de veritat, que sé que vols que guanyi el Sabadell, que no et deixaré de moment dir que el Sabadell guanya. Si el Sabadell ens ho pega, anem a dir-ho així, o li costa, doncs això, superar l'Algeciras, sí. De la resta de partits, com els veus també? Perquè tenim, per exemple, aquí un Nàstic que a priori té davant un Alcoyano que no s'hi juga res, però és Alcoyao. Tenim un Atlètic Balears que no està massa fiable en les últimes jornades i que s'obre al camp del San Fernando, que d'entrada no té la permanència garantida, i sí. El Linares, que ve amb aquest plus de l'última victòria, però que va al camp del Sevilla Atlético, que s'hi juga la vida, també. Jo és que, mira, ja t'ho deia abans, Pau, jo penso que tothom té alguna cosa en joc, tot i que no sigui per punts, perquè, per exemple, l'Alcoyano, no, el que diem, no té la necessitat de guanyar pels punts, sí que quan a honor sí que té molt. Jo et posaré un exemple. Jo estic treballant actualment a la Societat Deportiva Ejea, la segona ref, que bueno, hem perdut la categoria tercera ref, i a la penúltima jornada va venir allà a luchar el Cerdanyola, jugant-se la vida a la segona ref, i vam guanyar nosaltres 4-2 sin que nosaltres ens juguem res. Què vull dir amb això, amb aquest exemple? Que no pots pensar que perquè l'altre equip no jugui res guanyaràs, no? Sí que és veritat que quan a intensitat i ganes, el Nàstic, per exemple, ha de guanyar, l'Atlético Baleares ha de guanyar, el Linares també ha de guanyar, no? Però és que l'Algeciras també ha de guanyar, sí o sí, no té una altra combinació. Per tant, jo sóc dels que pensa que no podem donar cap resultat per assentat i no podem garantir res. Sí que el que està garantit, tot i que no em deixis dir-ho, és que si algú a Sabadell guanya, es classifica. Deixa, i són els deures que han de fer. Per tant, no hem de pensar que les altres combinacions ens poden perjudicar, perquè no ho sabem encara, i ojalà no tinguem que estar mirant al mòbil tota l'estona al partit i podem dedicar-nos a animar i a celebrar els gols i ja està, que és el que tothom desitgem, no? Però jo soc sense fer-me passat, però jo soc dels que pensa que no, que perquè un equip es jugui molt i l'altre no es jugui res, no es pot donar per sentat que guanyarà, perquè el futbol té això, no? Moltíssimes sorpreses i torno a dir, aquest cap de setmana passat ho hem vist, no? Sí, sí. Madrid, Castilla amb l'Algeciras i tants i d'altres partits. Diu per aquí, a més, el Carn, que l'Algeciras ha de venir a guanyar, que no li val l'empat. Per tant, doncs això, que segurament no sortim amb un plantejament defensiu a la nova Creu Alta. Bé, que ens quedem sense temps. Fran Ocaña, des de la distància, un plaer. Roc Boule, Dani Carreño, moltes gràcies per venir. A vosaltres. I ja sabeu que d'aquí una setmana, el dia 30, esteu tots tres convidats també, a la nova Creu Alta, a partir de 7:45. Allà farem el programa especial del Tribuna Preferent des de la nova Creu Alta. Tant de bo, per celebrar que allarguem una miqueta més la temporada i que el Sabadell jugarà les semifinals del play-off.
veurem si contra el Racing de Ferrol o contra el Deportivo de la Coruña. Però que amb una victòria juguem contra el Racing de Ferrol i ho celebrem tots plegats aquest dissabte. Una abraçada del Roger Benet, al control de so i la realització, servidor Pau Vituri en nom dels esports d'aquesta casa. Demà a la 1, Hotel Suís. Que vagi bé, adéu.